Ja no sé què passa. No recordo pas què vaig menjar. Ja t'ho diré jo, què va menjar? Va menjar amanita, senyor Gaudí. Amanita. No sé, potser vaig menjar amanida o botifarro, jo què sé. No em facis dir coses que no toquen, tu. Home, que busques la resposta que vols i no pot ser. Escolta, no me'n sortirem, aquest pany. Tu, però com és que hi ha tanta gent aquí? Doncs és veritat. Què passa? Que potser estan ampliant plantilla? O potser, potser el senyor Pujol està ampliant la plantilla aquí a la Rajoleta. Bueno, aquesta senyora potser ha vingut per la birra de després, Arquitecte, dibuixant, pintor, aquarel·lista... És molt ràpid dibuixant, Més que un fotògraf amb un monument. Home, clar, el fotògraf que si té la toga aquella, després el focus, després apretar el botó... En canvi, ell és perfecte dibuixant, molt ràpid. I el... No la moguis, dic, no la moguis ara. Fantàstic! Que la moguiré, sisplau. I ara, mira, veus, ara tenim tots aquests trossos i és...